Tot el que veureu en aquest vídeo ho hem après al Neuroambient, la nostra ciutat. A mi m'agrada molt viatjar. Viatjar seguda, per poder contemplar el paisatge, poder parlar amb els meus amics, llegir un llibre. Avui arribaré a Tarragona en tren. Mireu que gran és la façana! Necessito un bitllet per poder muntar. Espero la cua, llegeixo un diari, busco coses a l'ordinador i ja el tinc. A les andanes esperem el tren. Oh, que grans i bonics que són! Ens agraden perquè fan un so ben fort. Ara que ja tenim el tíquet, esperem el tren que vingui. Mira, passa el revisor. Tots teniu el tíquet? Sembla que tot està bé. Passatgers al tren! Encara que si se'ns escapa el tren, podem esperar que arribi un altre. Ja ha arribat. Ara que ja estem asseguts i assegudes, que comenci el viatge. La primera parada que m'agradaria fer és anar a veure el mar. Sabeu on puc veure un trosset de mar? Ah, al Serrallo puc veure el mar. Però també hi ha moltes més coses. El primer que veig són uns pescadors que saluden. Hola! Oh, ara estan tirant les xarxes al mar per poder agafar peixos. Però també es pot pescar amb canya. Mireu com pesquen aquests pescadors. El peix que han pogut pescar el porten en capses a la llotja del Serrallo. Allà el poden comprar a les peixateries per poder vendre'l. Que bonic és el paisatge del Serrallo, amb totes les seves barques i gavines. Crec que el Serrallo és un lloc molt bonic per passejar, per fer fotos, per relaxar-se, encara que si fa molta calor, m'agradaria poder menjar un gelat ben fresquet. Hala! Mireu quina tradició! Els castellers del Serrallo van de blau, igual que el panell tan gran amb les lletres que ens indica que ja s'ha acabat la visita d'aquesta part de la ciutat. M'ha agradat molt. Segueixo la meva visita a Tarragona. Ara vaig al centre de la ciutat, on trobo la Rambla. Uau, és molt llarga la Rambla. I a què no sabeu què? Podem trobar molts monuments. Són aquests. Quins bons dies a la Rambla de Tarragona. Quins bons dies que jo puc visitar. Aquí trobem el monument més alt. El monument dels castellers. Amunt, amunt. Un 4 de 8 que els castellers han carregat. A la font del Sant
una vegada que ja he tocat ferro, observo des del balcó i torno a veure el mar. Però si camino una mica, també veig una construcció preciosa. Crec que si faig servir una mica la imaginació, puc tornar a l'època dels romans. Ells segur que van construir aquest monument. Vull saber-ne més. Em podeu explicar coses dels romans? Els romans van construir una muralla a Tarragó. La muralla servia per protegir Tarragó. Els soldats vigilaven la ciutat des de la muralla. Els romans van construir un amfiteatre a Tarragó. A l'amfiteatre es feien lluites amb gladiadors i també amb animals. L'emperador decidia fer-ne així o així si el perdedor vivia o moria. Els romans van construir un circ a Tarragó. El circ es feia en les curses de quadrigues. Els romans es divertien molt anar al circ a veure les curses. El pont del Diable és un aqüeducte romà. El van construir els romans i té 2 pisos. El pont del Diable passava aigua fins a Tarragó. La via de l'Imperi és un carrer a Tarragona. A la via de l'Imperi hi ha una columna romana de 5 parts. La via de l'Imperi està molt a prop de les muralles. Quantes coses he descobert! Estic tan contenta! Moltíssimes gràcies, nens i nenes d'Educació Infantil del Col·legi Sant Pau, per ensenyar-me tot el que heu après durant el vostre neuroambient. Tarragona, la meva ciutat. Fins la propera!